futbol que ens estimem. Les franqueses del Vallès, educant sempre amb valors a grans i a nens. Tots cridem, un, dos, tres, les franqueses del Vallès. Empinyen i manen l'afició, quan surten al camp els jugadors, donant alè i motivació per defensar els nostres colors. Tenim grans reptes i il·lusions, treball d'equip en gran esforç. Un crit ben fort quan marquem un gol, ple d'alegria i celebració. Ho portem al cor i al nostre futbol, el mostrem arreu del món. Les franqueses del Vallès, és el club de futbol que ens estimem. Franqueses del Vallès, educant sempre amb valors a grans i a nens.